enseñaré al gigante. Perdón. Avui us ensenyaré el gegant que tinc. Com veieu, tinc el pòster de festes de Santa Eulàlia que està tapat. Ara us ensenyaré la part dels gegants de Barcelona. Bueno, doncs ja tinc preparada la primera parella de gegants, que són els gegants de la ciutat. Y la viola. Si doncs, gegants de la ciutat de Barcelona. Ara ve una parella que són de 8, però en veritat en festiari han fet 2, perquè si no costaria molt. Són els cavallets cotonets portats per l'esbart de dansaires, no sé com es diu, però bueno. Esbart català de dansaires o alguna cosa així. Ta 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 ta. La següent és una bèstia de Barcelona. És l'àliga de la ciutat. Ta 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 tan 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 tan. Ta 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 tan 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 tan. Tot seguit amb el lleó de Barcelona. Ta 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 tan tan ta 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 ta. I seguim amb una altra bèstia del Pi, la mulassa de Barcelona. Terada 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 ta ta ta. Terada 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 ta ta. Seguint amb una bèstia a la plaça nova, la víbria. I ara seguim amb una altra bèstia. La tarasca. Ja que ja venen els últims gegants de Barcelona, gegant del Pi. Elisenda. Gegant rei Salomó, gegant de Sant Domènec del Mar. Però amb la imatge antiga jo el tinc, mireu. Que ara sort que el de davallada han tret amb la imatge nova. Bueno, no sé si els ha tret festiari o davallada, crec que davallada. Amb el vestit que té ara, que aquí té unes ratlles de platejades i blanques. Seguim amb el nou cucut de la plaça nova. I amb el roc de la plaça nova i l'Eulàlia, que era bé. Ja la donem pas a una geganta que només surt per la seva festa. Geganta Laia! I ara serem els d'un altre poble. O també podríem dir ciutat.
Així que endavant amb la Fera Foguera de Sitges. Sí, aquí tenim la Fera Foguera de Sitges. Seguim amb dos gegants i una bèstia de Solsona. Endavant, gegant ve de Solsona. Seguim amb el drac de Solsona. Que ja boig, eh? El gegant boig de Solsona. Signem lloc així. Boig de Solsona. I aquí s'acaba el vídeo de gegants. Nosaltres he posat aquí perquè me cabien. Bueno, sí, aquí s'acaba el vídeo de gegants. Avui no ens despedirem. Un altre dia potser sí, pots. Ho sento, no ploris. No, no, que és de broma. Me despedirà. Jaume primer. Adeu. També despedirà la Durant d'Hongria. Adeu! Adeu a tothom! Mua!